ciclisme en la secció de BTT crec que el que aporta als nens sobretot és l'esforç, el sacrifici, el saber també compartir amb els companys, encara que sembla que pot ser individualista, a vegades també treballar en equip és molt important en aquestes proves de BTT i sobretot això, l'esforç, el sacrifici i saber que se poden aconseguir coses sempre amb un bon entrenament i fent una vida esportiva saludable. M'agrada perquè si m'agrada exprimir-me, trobo estar al meu tope i és molt divertit, és molt entretingut. A mi m'agrada sortir-me amb el meu pare, parlar pel poble. A mi m'agrada sortir a anar a Sant Ramon, a Sant Antoni, però també m'agrada fer les curses. I bé, és un esport també molt dinàmic, molt al lliure, sempre és una cosa que t'agraïs, no? Que surtin a fora, fer una mica d'esport, conegui altres nens i també viatges una mica, vas movent el cap de setmana, és algo que hem tingut que als nens els agrada i els pares disfrutem ben com els disfrutem. És uns valors d'humilitat i de sacrifici que avui en dia és difícil que els nens el trobin a la societat. Amb la bicicleta l'única manera d'anar bé és amb sacrifici i esforç. O sigui, sense constància és un esport que no t'aporta res. I és una manera que el nen comparteix aquest esforç i sacrifici amb el seu equip o amb la seva família. És un esport que els nens es poden relacionar molt bé, i no només la cursa, sinó després de la cursa ho passen molt bé i disfruten d'això també. No només la competitivitat, sinó estar junts i fer grup. No és un esport individualista, fan colla, o sigui, a la cursa cadascú fa la seva, però després de la cursa és una grupeta molt maca tots. recomanable de la BTT crec que és el contacte amb la natura, el contacte amb els companys. És un esport que tampoc no és tan perillós com la carretera i crec que això també és important de cara als pares que poden veure que els seus fills poden fer un esport sense aquella por de sortir a la carretera. No vol dir amb això que no es pugui fer carretera, però la BTT té aquest contacte amb la natura més directe, amb els arbres, la muntanya, i es pot fer en família, es pot fer amb els amics i crec que és una bona manera de fer ciclisme.